Hola, hola! Benvinguts un dia més al meu canal, La Mar de Llibres, un canal on parlo sobre literatura en català. Vale, sé que fa molt que no penjo un vídeo i vaig dir, ara a partir d'ara es penjarà els divendres, no sé què, no sé quantos, i fa com 2 setmanes o més que no penjo cap vídeo. I és que se m'havia trencat l'ordinador. A més, el vídeo que tenia preparat com per penjar era un vídeo sobre la Livers Library i no només se m'ha trencat l'ordinador, sinó que també com se m'ha trencat el disc dur i no tinc vídeo perquè l'he perdut. Que tinc molts líos a nivell de problemes informàtics i també he estat molt estressada amb la Universitat de Barcelona t'ho diu, o sigui, ets el pitjor del món, caraculo. No estem aquí per criticar la uni, que també, que ho esteu fent fatal, no passa res, estem molt estressats, tenim el doble de feina, les classes online són una absoluta merda, no pots seguir res, però aquí sempre amb positivitat i energia. Doncs avui us portaré una ressenya d'un llibre. No serà d'una pel·lícula, bueno, podria ser, però no. No soc gaire cinèfila, la veritat, per no dir gens. O sigui, soc super basiqueta amb les pel·lis. Us vull portar una ressenya bastant divertida, curiosa, d'acord? I és com un... Bueno, ho explico. És un llibre que es diu... Bueno, un conte, no sé què seria un conte exactament, una faula que es diu La Faula, vale? De Guillem de Torroella. Això és una cosa que està escrita fa com 600 anys o més, a l'any 1300, pot ser? Una cosa així, sí, 1300 i pico, 73, pot ser? O sigui, fa molts anys. I comença d'aquesta manera. Una aventura us vull retraire, qui me venca en quer no a gaire, si com portets us ir anant, que fou el matí de Sant Joan, que el temps fou clar i l'aura pura, és eu, per gauc de la verdura, cavalquei solves la marina, al port de Santa Caterina, que era la vall de Soyerfo. És broma, no comença així. Això és una part de l'original. Quin sentit de l'humor que tinc. Vale, la cosa és que aquest llibre forma part d'una col·lecció que es diu Tas de Clàssics, que està fent l'editorial Barquino, i el que fa, bàsicament, és agafar llibres clàssics catalans, com aquest, que és de l'any 1370 i pico, el que fa és com traduir paraula com per paraula, vale, al català modern. Aleshores, és un llibre que està escrit en català modern, però com sent molt fidel com a l'original. I llavors, està com enfocat molt a un públic jove, a que jo, de fet, el recomano com molt per gent de la meva edat, en plan de... Sí, jo crec que a gent com, així com jo, li pot agradar bastant perquè m'ha agradat bastant. El que intenta una mica aquesta col·lecció és apropar tota aquesta literatura més clàssica que costa molt de llegir, no? Perquè molts cops quan ens imaginem com coses així com més antigues, més medievals, jo gran, o sigui, tinc una relació d'amor-odi amb l'assignatura de literatura medieval que faig a la uni perquè, bueno, perquè tinc una relació d'amor-odi i tenim com la idea al cap de que l'època medieval també era una època fosca, no sé què, que també van ser com quasi 1000 anys, o sigui que és un temps molt llarg, però tenim com aquesta idea que és una època superfosca, no sé què, no sé quantos, un llenguatge en català que no entenem. Jo la primera tenia molta mania com a aquestes coses i sí que em vaig llegir El Cavaller del Lleó l'any passat per la uni, de Crétin de Troyes, Crétin de Troyes, vale? I em va agradar. I vaig dir, uah, no està tan malament. I em van donar aquest al l'editorial Barquino i vaig dir, bueno, vaig a llegir-lo. Perquè m'havia explicat com aquesta cosa de que està com escrit en català modern, no sé què, no sé quantos, i vaig començar amb la introducció. O sigui, vale, cada cop que diuen que els joves no llegim i que no sé què, i cada cop que els adults intenten fer coses d'aquestes per apropar-nos als joves, acostumen a ser unes bumerades que flipes. En plan, ells van, no sé què, com el Mr. Barnes. Aquesta introducció està superbé perquè està escrita des d'una forma superjuvenil, comparant com amb el que seria la novel·la artúrsica, com si ho deixem amb un èxit cinematogràfic o un èxit literari de masses, en plan com si s'haguessin escrits fanficcions, spin-off, preqüeles, i ho explica d'una manera com amb un llenguatge molt proper, però sense passar-se com de, en plan de xavalote, sinó que està escrit d'una manera molt seriosa, però com amb aquesta dallonsis que, jolín, tens com ganes de llegir-lo i t'introdueix una mica al que vas a llegir, vale? O sigui, no sé, en plan, és que comparem El Senyor dels Anells, rotllo. Torroella, que és l'autor, Guillem de Torroella, treballa com ho podria fer un escriptor actual apassionat per l'univers fantàstic de Tolkien. Després de llegir-se de dalt a baix El Senyor dels Anells, El Silmarillion i l'Incabable de gotets d'inèdits exhumats per Christopher Tolkien, bla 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 bla, és a dir, que parla de les novel·les artúriques com si fossin un gran fenomen de masses i el que fa Guillem de Torroella és ser un friqui d'aquestes novel·les, bueno, d'aquestes narracions, bueno, de la matèria bretanya, és que no sé com dir-ho exactament per no com equivocar-me i fer com coses històriques malament, però bàsicament el que fa Guillem de Torroella és que era un friqui, un fan de tot això i decideix fer com el seu spin-off, vale? I ho explica d'aquesta manera com molt senzill i que s'apropa, i llavors dius, mola.
Llavors, la història, com si diguéssim, és molt curteta, o sigui, potser són 50 com pàgines d'una faula. I llavors hi ha un cavaller, que és Guillem de Torroella, que se l'endú com una balena a una illa on es troba com el rei Artús, que està com super deprimit i li passa una cosa i en veritat és, o sigui, com ha evolucionat moralment la societat cap a pitjor, com és com més decadent. Després també descriu uns paisatges meravellosos i tot, o sigui, la faula en si és com, no sé, molt interessant. Si no teniu interès com en saber aquestes coses, doncs potser no us semblarà interessant, però no sé, a mi, per exemple, m'ha fet gràcia, en plan, llegir les descripcions com superidíl·liques i com el lloc, no sé, ho he trobat molt interessant, i el millor de tot és que tu vas llegint i penses, vale, m'està agradant, hi ha moltes coses que no entenc, però al final de tot, perquè he dit que la faula són com 50 pàgines només, et va explicant com cada part, tota la significació, o sigui, la simbologia, les referències que fa doncs, a la matèria de Bretanya, com a la Vulgata d'Artúrica, no? O sigui, realment et va explicant què has llegit, com després d'haver-ho llegit, però amb la introducció que et fan primer com perquè ho puguis entendre quan ho llegeixes. O sigui que realment està molt bé com per apropar aquest tipus de literatura a un públic jove, cap al final també de la part de llengua, quines adaptacions a nivell de llengua han fet, perquè una part de la faula també estava escrita en francès. La veritat és que m'ha semblat una monada, l'edició és super cookie, així molt mona, molt petitoneta, està molt ben escrit la manera que la Lola Badia, que és la dona que l'ha versionat i que ha escrit tot això, té una manera de narrar com molt tranquil·la, molt clara, molt res enrevessada i t'agrada. Dius, jolín, jo que tenia com aquesta imatge de l'edat mitjana com super foscat, no sé què, doncs, no sé. No crec que sigui un llibre com per tothom, per exemple, que no llegeixi gaire o així, perquè, o sigui, si no tens un interès concret cap a la literatura, doncs tant te fa aquesta història, vull dir, és una història que et podrien explicar en 3 minuts, però sí que té un interès, doncs, per gent, doncs, curiosa, que vulgui saber com d'altres èpoques, que vulgui, doncs, llegir una cosa diferent, i que es vulgui apropar com a aquests clàssics i que digui, doncs, vull fer-ho, però no sé com, perquè és un llenguatge normalment difícil, em costa molt d'entendre, o no sé què fer, doncs jo crec que en aquest sentit està molt bé. També m'ha fet molta gràcia perquè ara estic fent una assignatura de literatura medieval i llavors anava llegint coses i jo, jaja, això ho he fet a classe, no sé què, jo allà superprima, però bueno. Què més dir? Em sembla superbona iniciativa això de fer aquest comptes de clàssics. Jolín, perquè sembla que la literatura a vegades només sigui com accessible com a grans elits intel·lectuals i, òbviament, apropar-ho com al públic més general, doncs sempre està superbé. Òbviament, doncs existeixen les edicions crítiques i les coses com super per gent ja especialitzada en la literatura, però que, jolín, al públic general també volem com aquestes coses i trobo que és una iniciativa, en aquest sentit, superguai de democratitzar la literatura i els coneixements com a tota la gent, i sabeu que a mi m'encanta la democratització de la literatura i dels coneixements culturals en general. I bueno, m'he decidit una mica d'Arc Acadèmia perquè no sapigueu, estem fent. L'editorial Viena també ha fet com el d'Arc Octubre d'Arc Acadèmia, no sé què, per reivindicar el contingut d'Arc Acadèmia en català. Perquè, jolín, és una estètica que mola moltíssim i que hi ha molt poc contingut d'aquesta estètica en català i volem aquesta estètica en català. Llavors jo m'he vestit d'Arc Acadèmia, intento fer com tot d'aquest més doctor, una mica més d'Arc Acadèmia, intentaré vestir-me més d'Arc Acadèmia i com totes aquestes coses, perquè també ens mereixem ser uns intensets en la nostra llengua. Adeu, fins la setmana que ve o quan torni a penjar un vídeo.